Benvinguts tots i totes al nostre podcast Paella Internacional. Jo sóc Anna i avui allotjaré estudiants de diferents països del món. Ivan d'Itàlia, Matea de Croàcia i Anis de Cuba. Són estudiants que participen a l'estada lingüística d'estiu a València i ens explicaran la seva experiència en aquesta estada. Començaré amb una pregunta a Ivan. Ivan, parlem una mica amb tu sobre el menjar valencià. Heu tastat algun plat típic tradicional? Sí, hola Anna, gràcies. És veritat que hem sortit molt i hem tingut un temps molt bonic a València. Clar, evidentment també gràcies a les tradicions gastronòmiques d'aquest territori. La paella, l'aigua de València, les taronges, l'horchata... De fet, inclús vam fer l'horchata nosaltres amb xufa i aigua, sense sucre. A València hi ha un lloc molt especial, el Mercat Central. Ja l'heu visitat, t'agrada? Sí, clar, és molt bonic. Vam visitar el Mercat Central, és un lloc molt emblemàtic de la ciutat, amb un segle d'història, té una arquitectura molt bonica i encara avui és un bon exemple de teixit social de la ciutat. A més, dins el nostre curs, vam entrevistar les persones de les parades. Molt divertit. Moltes gràcies, Ivan. Entenem que això és un programa de l'estiu i que hi ha moltes excursions. Matea, què ens pots dir d'altres llocs que heu visitat a part del mercat? La veritat, vam anar a diversos llocs, per exemple, a Albufera, que és un parc natural. Es troba només 10 quilòmetres de la ciutat. Què dir, la natura, passejades, amb barca... És com un oasi natural envoltat d'arrossars i boscos. Bé, ara no entraré en detalls, però només us diré que l'heu de visitar perquè és un dels llocs més bonics que he vist. I a més, per a tots els amants de la paella i la gastronomia, serà un motiu més per visitar-la, perquè just aquí és el lloc on es va fer la millor paella. També vam anar a la Sueca, en Sagunt... Realment val la pena visitar tots aquests llocs. I per cert, si aneu a l'estiu, no oblideu portar gorra, aigua i repel·lent de mosquits, que segur que les necessitareu. Gràcies, Matea. València és una ciutat de les joves, així que té oferta plena de bars i discoteques. I aquí tenim una noia de Cuba, país que no conegut per les seves festes. Anis, has gaudit de les nits valencianes? Sí, sí que he gaudit. És que la famosa beguda valenciana és excepcionalment agitada i prolongada. On és gratuït cada segon d'aquesta meravellosa ciutat, on es representa la gran diversitat de bars, clubs, concerts, fires sobre les seves meravelloses platges. És una experiència inolvidable que ens ha marcat a la nostra vida d'estudiant, ja que València no s'acaba mai. Bé, moltes gràcies a tots els participants. Gràcies per compartir les nostres experiències. Gràcies a l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, a l'Institut Ramon Llull. Jo sóc Anna i també sóc una de les participants d'estada lingüística. Per nosaltres, això ha estat una experiència única i creiem que tothom hauria de viure-la. Convidem que totes les persones que estiguen interessades, que s'inscriguen i que vinguin l'any que ve. Salutacions a tots!